Bueno, avui estem a Hong Kong. I una de les coses més guais que té Hong Kong... De moment? Sí, són aquests tramvies que podeu veure allà i també els podeu veure aquí, amb el que estem nosaltres. Són de 2 plantes, semblen els típics busos britànics, però en comptes de busos són tramvies. Aquí tenim la nostra coviatgera Judit, que us explicarà una miqueta més. Sobre què? Sobre Hong Kong. Hong Kong, de moment, veiem molta més varietat de gent. No només xinos, sinó que molta gent del sud-est asiàtic, típic Filipines, perdó, i també gent més occidental. Què més? L'hotel està superbé, de moment. Alipay no ens funciona. Alipay. Alipay aquí no funciona. Bueno, sí que funciona si ets ciutadà xinès. I com no ho som? Com no ho som, no la podem utilitzar. I què és allò? I és el monàstic. Una altra cosa que almenys hem observat fins ara. Les motos van per lloc on els hi toca, és a dir, que no correm perill de mort, atropellats per una moto o una bici, que això ho agraïm moltíssim. I després, això de fer aquesta guarrada, la gent aquí no la fa, de moment. Així que sembla que la gent és com més respectuosa i tal. I aquí la gent no ens fa fotos. Aquí la gent no ens fotos, no ens mira, però perquè és que hi ha molta gent com nosaltres. Així que també més tranquils millor. L'hotel de moment molt xulo. No? Una habitació petiteta, senzilleta, però molt xula. Estem al pis 21 i tenim vistes a altres edificis. Not bad. Estarem aquí 2 nits, per això només, perquè diumenge ja per la nit fem el vol, així que dormirem a l'avió. A veure què tal. 3 últims dies aquí, bueno, ara ja 2 i mig. Però bueno, s'ha de dir que de Hong Kong estem veient la part de baix, diguéssim, que està com separat, estem veient la part de baix perquè és on estem nosaltres. Com una illa. Exacte, com una illa bar, perquè és on tenim l'hotel. La nostra idea és demà anar cap a l'altre costat. Però avui, mentre que hem arribat, jo m'he dutxat, bla, aquí hem cagat, pues era millor quedar-nos més a prop, per dir-ho d'alguna manera. Ara anem a una altra part de la ciutat que hem vist quan veníem en... No sé si era per aquí, Luca. Aquí se n'hem passat totalment primer, no? La veritat que és superxulo, això, aquest buset és l'hòstia, perquè a sobre et recorre tota la isla, no? Diguéssim, tota la illa de nord a sud, passa pel carrer principal, no, o sigui, està brutal, no té tràfic perquè té la seva pròpia via, o sigui que ideal. I a més les vistes són agradables, sempre hi ha el seient, almenys de moment. Una cosa super interessant que hem vist al venir a una de les classes, explica'ls-hi tu. Quina cosa interessant? Lo de les Filipines. Explica-ho tu, que tu sabràs explicar millor. No, bueno, la recerca l'ha fet el Luca. La qüestió és que aquí hi ha molta gent, sobretot a Filipines, moltes dones són, que treballen com 6 dies l'any, 6 dies a la setmana i pràcticament tots els dies de l'any, no? Llavors tenen com molt pocs dies... Mira, Luca, allà. Allà estan. Ui, no sé si s'haurà. Bueno, aquí es veuen. Bueno, la qüestió és que treballen un munt, treballen com a internes, diguéssim. I tenen com un dia a la setmana de festa, que sol ser els diumenges, no? Però, per exemple, avui és divendres i ho hem vist avui. I
clar, què passa? Que elles, la majoria poden viure a la casa on treballen, però clar, a tu t'agradaria treballar, o sigui, viure el dia que tens festa, o estar el dia que tens festa al lloc on treballes, doncs no. I per tant el que fan és anar a aquestes places, a aquests espais oberts, i es troben amb les seves amigues, amb els seus familiars i tal. I cuidado Luca, fes jo. I es senten al terra. Es senten al terra, es fan la pedicura, la manicura, ballen, canten. I que al principi ens hem quedat perquè dèiem, a veure, seran mendigues, seran, no?, del plan immigrants. Pensàvem fins i tot que si estaven fent un càsting de Got Talent, perquè clar, com unes cantaven, unes altres ballaven, no sé. Però molt divertit, i després el que he investigat i he trobat que era això, però crida l'atenció, a més és que es veu que és gent de fora. Allà està. No sé si es veu. És que just en aquesta plaça. Bueno, molt graciós. Ens ha cridat l'atenció perquè, clar, hem baixat just aquí i dic, ui, tota aquesta gent, no? Però bueno, bé. Oi. Aquesta és la nostra experiència fins ara. El que passa que, clar, hem d'intentar treure diners o alguna cosa, perquè si volem comprar alguna cosa en els comerços més petits o així no es pot amb Visa. Llavors haurem de veure si podem treure diners o alguna cosa per poder pagar a restaurants. Per exemple, hem anat al Five Guys, allà pots pagar amb Visa sense problema, òbviament, però a locals més petits hem intentat comprar un adaptador perquè algú, ja li vaig dir que l'agafés i algú va decidir no agafar-lo, que no feia falta, i aquí a Hong Kong sí fa falta un adaptador per carregar britànic, i clar, valia €1 i mig, i no tenia per agafar Visa ni res, i l'hem hagut de deixar. De moment ens estem apallant amb la Powerbank, però clar, estaria millor tenir-lo. Mira que bonic allà al costat del senyor. A més estem tenint sort i tot i que fa caloreta no fa sol, i això ens permet que no ens estiguem morint de calor com a Guangzhou, que allò era més potent, per dir-ho d'alguna manera. Una altra cosa que hem vist aquí és que... Com es diuen aquestes coses metàl·liques? Andamio. És que els andamios Com es diu en català? Bueno, els andamios dels edificis, aquestes coses que utilitzen per construir edificis i caminar per allà, són de bambú. Que això està fet de bambú. Bambú? Està fet de bambú. I és una cosa que només passa aquí i ja està. Sí, dona la sensació com d'inestable, no? Sembla inestable, però realment és molt estable, perquè està molt ben lligats els troncs de bambú. Llavors ho fan seguint una tècnica especial i d'aquesta forma aguanta bastant bé. L'únic és que es pot veure, quan fa una mica de vent, es pot veure com es mou. Ui, això a mi no em faria molta gràcia. Però tot i que es mou és bastant estable, perquè no es cau. Es mou però no es cau. Anem a fer una volteta. Anem a fer una volteta per aquí. Com podeu veure, seguim veient banderes de Xina. Però també hi ha bandera de Hong Kong. També hi ha la bandera de Hong Kong, que és com una flor. Sí, una flor. Una flor. I... està bé. Està bé, no té res a veure amb Xina. Alguna cosa així, òbviament, però és molt diferent a la vegada.
estem al Pier. Quin? No sé com Victoria Harbour No. o alguna així, com que no. Ficava allà. Anem a agafar un ferri per anar a l'altra part de Hong Kong. És Wan Chai Ferry Pier. Ah, bueno, això. Corre, corre, ens deixen entrar. Anem, acaba. Allà anirem nosaltres ara. Preparada? Sí. Solo perquè marejarà una mica. Una mica. Aquí crec que podem seure on ens dona la gana. Pots seure. Nosaltres potser anirem aquí. Vam seure uns d'aquests, no? Sí. Com olor a mar. Veu quin color té l'aigua. Turquesa. Turquesa, sí. I jo crec que tardarà res en arribar, no, aquest ferri? Tardarà res en arribar, sí. Serà ràpid. Mireu, que li ha sortit al local. No, això no ens Vale. Si no vas a parar, talleu. Com veieu, el ferri és enorme. O sigui, aquí cap un munt de gent, Clar, suposo que igual en dies laborals tot això va ple, és que per allà segueix. No? Perquè aquí cap un munt de gent. Però estava dient que el tiquet ens ha costat 76 euros, o sigui, 76 cèntims d'euro per persona. Imagina't, 76 cèntims. Però és que en general el transport públic aquí és així de barat, vull dir, no? És el que de mitja el que ens costa. Ara, Hong Kong és més car Una miqueta més car. que a la resta de Xina. Sí, perquè a la resta de Xina un viatge que et costava igual, 25 cèntims, 50 cèntims. Sí, però realment el transport tampoc és tan car aquí. No, en comparació sobretot amb Barcelona, que és el que nosaltres estem més acostumats. Sí. Els tramvies aquests quan costen 25 cèntims per persona, que no és res això. Sí, 30 cèntims, no, eren? Sí, bueno, depèn de com facis la conversió. És que amb la teva targeta costava 36 i amb la meva 25. Ah. La comissió. Bueno, ja ens anem, Ens estem movent. No mareja molt, no? Tu vas de cul. Bueno, ara canviaré. Ah, vale. Wow, we're moving. Hey, Brassy. Wow. Oi, fins pelos. All aboard. Ja estic veient amb les vistes. Wow, sí, Però hem de tornada. De tornada ens posem a l'altre costat, sí. S'ha trencat el trípode. Sí, està fent el tonto tota l'estona i mira. Manos de culo. Això ens passa per comprar No, trípodes dolents. això no ens passa. Barat. Mira, ara tenim una altra missió, tu comprar un nou trípode. I amb el soroll que ha fet ja ha fet plec, i bueno, ja ha trencat. He fet prank i després he seguit. Sí, Ja ha tornat a fer prank.
I ja hem arribat a Hong Kong, Beguda energètica per agafar energia. a l'altra part de Hong Kong. No ens han pagat per això, així que no ensenyis la marca. Perdó. Si voleu que patrocinem la vostra beguda, envieu-li un correu a aquesta senyora i us fa un pressupost. Olor a peixet. Olor a peixet aquí, no, realment olor a mar. Bueno. No sé on està anant aquesta senyora. No sé. M'ha semblat un bon lloc per passejar per aquí. Altra cosa diferent a Hong Kong és que aquí es poden veure grafitis a alguns llocs, que això a Xina era molt difícil de veure, bueno, bàsicament perquè no hi ha grafitis. I bueno, nosaltres estem aquí explorant una mica la ciutat. La veritat és que molt xula, molt interessant, però en algun moment tots els carrers comencen a semblar iguals. Estem en un barri que està tot ple de negocis locals. I aquí, com hi ha molt aire condicionat perquè fa molta calor, et comencen a caure gotes del cel. Et comencen a caure gotes del cel perquè Mira. quan entres als centres comercials s'està superbé perquè tenen l'aire al màxim. Però al carrer fa una calor Sobretot el sol fa molta calor. i quan t'apropes a un negoci es nota que tenen l'aire posat perquè el tenen tan fort que es nota. Mira, aquest és el cotxe que vull jo. És el Jimny. Jimny, sí. Suzuki Jimny. Bé, merda, és més petit el que pensava. Ja, perquè ara hi ha un altre de 5 portes. Que llavors té dues portes més darrere i és més gran. Oh, mira, aquest Però- xulo. Aquest encara no està... El de les 5 portes encara no està disponible a Europa. Mira que bonic. Sí, aquest és un altre Val. que li agrada la Judit. Jo que no soc tan fan de Mercedes. M'ha encantat aquest cotxe. Allò et sents com una dona poderosa. Avui en dia les dones necessiten un cotxe gran per sentir-se poderoses. I aquí podeu veure que també utilitzen aquestes coses per a la construcció. Bambú es diu. Ho utilitzen per tot. El què? El bambú? Sí, en la construcció utilitzen molt aquestes coses. Com tenen molt de bambú, doncs les fiquen al menjar, en les obres també. Què rius tu? Mateix material utilitzat per Sí, és dues coses bastant diferents. un supermaterial això. Mira. Així és com POV, saps? Point of view. Exacte. Iguanes, hi ha tendes d'animals que a nosaltres això no ens agrada molt. Hem passat. Això ho hauries d'haver gravat. Per un carrer que estava ple d'animals tancats. Peixos en bosses, com el Nemo, gats, gossos, conills, en gàbies o caixes de plàstic, bueno, no, com de vidre, no? La veritat que una mica desagradable. Però bueno, tu que graves d'una manera, m'has ficat la càmera així. Però això es veu, Això es veu bastant... Així m'has ficat la càmera. Així és més autèntic. Això. Bueno, anem a parar aquí. La idea és ara agafar un altre cop el ferri de tornada i hem vist que el nostre hotel a la planta 25, bueno, com per prendre alguna cosa i així,
la idea és pujar a prendre alguna cosa i després anar a un altre barri que està també, com diguéssim, a la nostra illa, que és com un per night market, bueno, no sé si és market exactament. Exacte, sí. Aquesta és la idea d'avui. A mi demà m'agradaria anar a la platja, és una miqueta rotllo perquè ens anem demà, però estaria genial anar a la platja. Per fer alguna cosa diferent. Intentarem anar a la platja demà. Intentarem anar a la platja demà. Jo crec que si anem pel matí estem fins migdia i tal, o així, i l'únic que necessitarem és que s'ensequi el banyador, però amb el sol que fa, no? Ja. Jo crec que si el fiquem al sol, Si el fiquem al sol el està tindrem bé. ràpid sec. Ho tindrem suficient, sí. I el bo és que hem vist que el nostre hotel, ahir quan vam arribar, bueno, jo també, i hi ha moltes maletes allà a la recepció, o sigui que jo crec que podrem deixar les maletes allà sense ningú problema. Realment sempre deixen deixar les maletes. Sí. Sempre. Perquè és que fins les 11 de la nit no ens anem. A veure, que hem d'anar 2 hores abans, hem de desplaçar-nos fins allà, que no sé quan tardem. Quasi una hora, crec, Sí. no? Veieu que aquí també utilitzen bambú. Pues això és el que li porto ensenyant a la Judit tots aquests dies. I ja està, que no pot escoltar-me més. Sí. A més és que acaben amb punxa aquests bambús, o sigui que s'aguanten jo no sé com. Vinga, deixa la càmera i guia'ns que si no ens perdem. Bueno, deixo la càmera, vaig aquí a guiar una mica aquesta noia, que si no es perd, i ens veiem d'aquí... Mira com se't veu. I ens veiem d'aquí poc. Apa, adeu. A poc!